El Palma d'Europa ha fet balanç de la temporada i ha presentat els dubtes d'aquí al 20 de juny, quan el club haurà de comunicar si torna a competir a l'EPO, una circumstància que no està gens clara. Ara mateix, cerca un patrocinador principal que ho faci possible. I aquest és l'objectiu número 1, bàsic i imprescindible. No entra dins el meu cap sortir a l'EPO sense tenir un sponsor principal. Sense resoldre també el futur immediat de Xavi Sastre, que necessita perseguir un projecte semblant al d'aquesta temporada. Vull saber una miqueta, no les condicions econòmiques, sinó el projecte deportiu. Vull veure si és un projecte deportiu pues, interessant o és de passar pena. A dia d'avui dic que jo crec que no seguiria. La compareixença del president Guillem Boscana i del tècnic i director esportiu Xavi Sastre ha servit també per posar les notes de la temporada a un equip que va finalitzar el curs amb el cap ben alt després del play-off davant el Breuant. Jo estic molt satisfet de lo que han fet els jugadors i el cos tècnic i content. Jo me prenc la llibertat de qualificar la temporada com a bona.